Fa molts i molts anys, la gent que vivia al poble de Montblanc estava molt espantada, perquè un drac pudent i mort de gana es menjava tot allò que li passava pel davant. Els veïns del poble van pensar que si cada dia donaven al drac un animal del ramat, el drac estaria tip i no li caldria menjar-se les persones. Però el drac tenia molta gana i aviat no van quedar ni ovelles, ni vaques, ni porcs, ni cabres. Ep! I també s'havien acabat els conills i les gallines. I què va decidir la gent del poble? Donar al drac pudent una noia cada dia. Una noieta ben tendra i gustosa, que, per sorteig, seria regalada al terrible animal. Però un dia, el sorteig va voler que li toqués el torn a la filla del rei. El drac ja japava els bigotis. Tan bonica i tan jove, devia de ser ben suculenta. El rei estava molt trist, perquè estimava molt la filla, però la llei s'havia de complir. El rei no podia parar de plorar. Va arribar el dia de portar la princesa allà on el drac vivia. El drac es moria de gana i es mirava la princesa amb ulls golafres, a punt per engolir la noia. De cop, es va sentir un galop que s'acostava. Era un cavaller amb una llança damunt d'un cavall blanc. El drac, enfurismat, va expulsar una gran focarada. Pobre cavaller! El cavaller, sense pensar-s'ho, va clavar la llança al coll del drac. El drac va caure a terra ben mort. «Qui és aquest cavaller?», es preguntava tothom. «Jordi, per servir-los», va dir el noi tot cofoi. «Visca en Jordi! Visca en Jordi!» De la sang del drac va sortir-ne un roser, ple de roses vermelles, com la mateixa sang. El cavaller Jordi va prendre'n una i va donar-la a la princesa. Tothom aplaudia i cridava: «Visca l'amor! Visca l'amor!» El rei va demanar al cavaller que es quedés, però en Jordi havia de marxar per continuar repartint pau i llibertat pel món. Des d'aquell dia, cada 23 d'abril, un roser ple de roses vermelles neix al lloc on va morir el drac. Visca Sant Jordi i visca les roses! Sant Jordi era un valent soldat, Sant Jordi era un valent soldat, Sant Jordi era un valent soldat.